Hola, molt bona espada. Acudim un dia més puntuals a la cita en el des de magasin, per això estem així, en l'hotel RH Bairen, en l'espa de la platja de Gandia. Seguim parlant i ho fem amb molt de gust de la Setmana Santa de Gandia. Ja van passant els dies, anem disfrutant eh, i quan arriben aquests dies grans de la celebració de la Setmana Santa de Gandia, eh, ahir estarem en algun que altre acte per eh, ja saben, portar-los en directe a les seues cases tota aquesta passió de la Setmana Santa de, de Gandia. Avui parlem amb dos germandats. Eh, comencem per una. Una pista. Groc, roig i blanc. Són els colors de la seva besta. Estem parlant eh, de la germandat de Sant Pedro Apòstol eh, ben representada amb els convidats eh, que ens acompanyen, com a germà major, Vicente Giner. Vicente, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I has vingut acompanyat eh, per el vicegermà Salva i Salva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. bueno, ganes supose després d'estos dos anyets eh, i pico de no poder de Setmana Santa com toca, hi ha ganes en la germandat, ho comenteu entre vosaltres, ja era hora, ja tocava. Sí, jo crec que, que pues de, com has dit, dos anys eh, eh, parats... Pues, Arribat un amic o al micro... Pues, Ai, igual, exacte. igual que que en Semana Santa, igual que en Falles, igual que tot, jo suposo que la gent, pues, claro, té ganes de d'eixir al carrer i de celebrar totes les festes que tenim per davant. Mm. Eh, molt agravisat, perquè estarà eh, la responsabilitat de la Semana Santa vos portava a anul·lar completament totes les, els actes processionals eh, per als carrers i ja toca. Sí, la veritat és que ja ens toca, no? ja toca participar en companyia de tots les nostres cofrades i en el conjunt de tota la germandat, de totes les germandes també. La veritat és que encara que hem estat en el tema de pandèmia, eh, no hem estat al carrer, però sí que dins de les nostres cases hem estat seguint treballant i treballant de, com és el cas de, de nosaltres, que hem estat intentant elaborar el, el reglament intern per a la nostra germandat, ah. que anem a presentar-lo en guany als nostres cofrades en el dia, de la, el dia que fem la Junta, sí. per a tots ells. I, claro, i entre altres coses han tingut molta feina a través d'acció social. Acció sí. social ha estat ahir i gràcies un poc a la col·laboració de totes les germandats han tingut una resposta molt bona perquè n'hi ha gent que ha estat patint molt en el carrer, sí. com moltes organitzacions que estem. I ahir hem estat. La Setmana Santa no s'ha quedat en casa sent no. a tancar. No, hem estat tots al, primer crit, ahir al carrer, apoyant tot el que fa falta. I així és. Sí, és perquè I molt contents, social, eh, i molt contents. De se podi estar que quan parlem de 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 la Setmana Santa de Gandia, en General, aquesta acció social és un pilar fonamental Fonament de calíssim. les línies de treball de la bé, de la col·lectiva de la bo. Setmana Santa de de Gandia. Quan parlem de de reglament intern, eh, però què és que no tenim ni idea? Vale, pues posa... què és el reglament intern? Cometeu uns entre 3 dos. Bueno, el reglament intern, bueno, mosatsos tenim uns estatuts, vale? I des d'aquests estatuts té el reglament en que es cofrades morregim, no? temes disciplinaris, temes processionals i totes aquestes qüestions que tenen que estar regides en algun lloc i és això el reglament intern en els que a què, estem referint-nos. Eh, és important, no? És una mena d'estar de, de, de estar ben, ben organitzats i que estiguin totes les coses ben claretes. Sí, clar, perquè d'ahí eixen totes les faltes, si algú poguera cometre alguna, les faltes de disciplina, eh, les maneres de, de processionar, el tema de vestimentes, eh, en fi, eh, mm. tot el que és el tema disciplinari de l'hermandat. Ah. Eh, parlant de particularitats de la germandat de Sant Pere Apòstol, eh, ens hauríem d'anar, després en parlarem d'una altra, però al divendres de, de Dolors, no? Comenteu-nos. Divendres de Dolors, la professora de les negacions de Sant Pere, on és el nostre, la, la imatge nova que tenim, bueno, nova, ja fa 15 anys que la tenim, sí. el Cristo del Perdón, és una imatge que va per els costalers, si Déu volen guany, també i ens permetís la pandèmia portar-la a ombros. És un dia molt bonic, molt bonic, perquè va per dins dels carrers de Gandia sí. e, i fent tres parades que són es contra les negacions de Sant Pere. Al final, en la plaça Escolapia, es fa l'encontre del nostre senyor i Sant Pere. I ahir se l'encontre que és l'última negació que hi ha. I ahir s'acaba la, la professó. Una professó molt bonica, és una, una professora d'una horeta, però molt, molt bonica i, molt, i amb gran participació de gent. Ah. Eh? Ese porta... procés de les tres negacions també de la plaça de l'Escola Pia, sí. no? on finalitza també aquest encontre. Correcte. correcte. Mm. sí. Moment molt, molt especial. Un moment especial, sí. Moment per a especial a perquè veus el sofriment dels portadors i quan van, per exemple, pel carrer Estret que, que dona de la, a la creu, doncs pues, aquest ah. moment ahir estret és bonic, això, això és bonic. I la, gent, la veritat és que veus tota la gent ahir en el carrer Ixe esperant-los a que passen perquè, no sé, com si fos una cosa més refugia, sí. més entrellant i tot, i, i, i molt bé. Eh, és una processó molt bonica. Molt bonica. són aquests ambients eh, eh, privats, no? Sí. eh, particulars, que crea la Setmana Santa de, de Gandia, eh, en aquests espais com puguin ser, aquests carrerons del, del, centre, del centre històric, que, salvant les distàncies, pues, es pot recordar, aquests no? carrerons de, de, de Sevilla, per exemple, que quan està més reduït, com que la cosa queda més, més íntima, podríem dir. No? Efectivament, així no és. Sí, és, així més, és. Més, més, hi ha més recolliment, i, el, i després també el, el, un moment molt emotiu també al al acabar la la professora la tercera negació ah. on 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 s'encontra el nostre Senyor en en Sant Pere quan Sant Pere doncs, li demana perdó per les tres negacions que ha fet i ja acte allí en en la plaça de les és realment molt emotiu. Mm. I l'altra particularitat es du fins a Dimarts Sant, comenteu-nos. Sí, el Dimarts Sant és una profesor, la professa nostra, per, per, tradició de la germandat. No? Eh, està professa, ja portem uns anys, en la prioritat de que eh, no formem el carrer. Al segon toc de trompeta, la gent forma dins de la iglesia i es comencen la professora des de l'esport de l'escolapia. És a dir, sí. Eh, la banda, el, una persona encarregada que toca el segon bloc de trompeta i la banda de músic, la banda de cornetes es comença a desfilar ya. I nosaltres així desfilant des de dins de la iglesia. I traguem la imatge i tot. I és un moment també molt xulo, molt xulo. Mm. I el molt bonic que tenim en guany és, ja ho vam repetir ja fa dos anys, bueno, tres anys, al finalitzar la professor, quan pleguem a la, a, a, a la porta de l'escolapia, la banda de cornetes, fa un toque de corneta allí molt xulo, molt xulo. Soleares de Triana, ¿vale? que és per la banda de la, de la, del sepulcre, Raval, sí. la que mos fa el toc. I després la banda de Berroguar, que portem tot de tota la vida, toca el de Sant Pere, i ahir ja donem per finalitzat, quan entra el Sant, la professora. Mm. Una professora molt xula, molt bonica. Ah. També. Eh, parlem de, de, le, de, le, de les imatges de la Setmana Santa de Gandia també, i suposo que eh, la, la Germanitat de Sant Pere Apòstol, eh, més que satisfets no, en aquesta imatge que aporta l'imagineria de la Setmana Santa de Gandia, que aquesta imatge està a l'església dels, dels Escolàpios, no? Es pot sí. visitar? Sí, eh, tenim la imatge de, de Sant Pere, eh, que, es, que es va fer en, en, en l'any 64, està feta per l'escultor eh, Rafael Grafià, Eh, esa está en, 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 la, en la iglesia de las colapías, ah. por visitar a cualquier momento. Y después, eh, el, en el 2002, van a crear lo que es el, el Nuestro Señor del Perdón sí. y van contar, eh, a contar, extendiendo la suerte de poder contar en el feed de, de Rafael Gracia, que es Miguel Ángel Gracia. I aquesta imatge sí que està en el local Museu de la Setmana Santa i es pot visitar allí. Ah. Eh, ja hi afegim, eh, és, es és el trono anda no? del, del Nostre Senyor del Perdó, eh, que és obra de José Manuel Montagut, eh, pues, que demostra ahir, és un, una, un referent més de la, del valor que té, no? de, de, de la qualitat de la imagineria que és el patrimoni de la Setmana Santa de, de Gandia, no? Sí, sí, clar, a part de que José Manuel Montogut és un cofrà del nostre, ha sigut president de la xermandat també de Sant Pere, ah. entonces és una persona molt vinculada a la Setmana Santa de Gandia i estem orgullosos del treball que, que ha fet. Mm. no està acabat, per, per supost, encara té molt de treball per fer. Sí. fa dos anys, els últims anys es van fer, es van fer uns escuts dorats molt bonicos, però que eh, ja, ja està, i a poquet a poquet encara falta per acabar-la, falta fer els dorats, falten encara molt de treball per fer-la, mm -hmm. però les qüestions econòmiques te frenen i quan hi ha una miqueta de replegueta, doncs pues fem un troset. Hi ha, ha voluntat ha... de continuar acabant-la i n'hi ha temps claro. per anar acabant-la que, que, que no n'hi ha pressa, no n'hi ha que, sí. no no que, sí. no no que agobiar-se no, tampoc. No, no. eh, hi ha una altra qüestió de, de, en la qual esteu treballant, però jo crec que, Vicent Salva, que no podeu contar, perquè encara està per concretar i con, confirmar-ho, però, bueno, només ho sapiem, ja ho direm. Hi ha una qüestió ahí en la que esteu treballant. No podem dir molt més, no, Vicent? Bueno, anem a avançar-ho més, que serà per la festivitat que fem quan s'acaba tot el festi en la festivitat de Sant Pere, sí. Mm, Ahir serà quan ho eh, direm, ja ho direm en aval. Ja farem un especial, si voleu, ja farem un especial. <laughs> Així vale? és. Molt bé. El que sí que hi ha per atacar aquesta xerradeta, és eh, la col·laboració amb el centre històric en general. Quan parlem del centre històric parlem de, de, de veïns, de comerciants, de falles, a través de l'Ajuntament, teniu allà una voluntat de col·laboració? Sí, el eh, Charment de Sant Pere, en el conjunt del centre històric, i d'altres comissions, com és la nostra, que la, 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 germandat de la creu, per exemple, el, els que estan en el Beato també, el Nazareno, Sepulcre i distintes falles, fem una comissió de, en, en, en del centre històric, on en, enguany, a través del de, regidor, el senyor Arlandete, jo no vaig poder assistir a la reunió, en realitat sí que vaig assistir, però vaig assistir 24 hores antes, no vaig, <laughs> vaig equivocar, la veritat va ser així. Xina. i volem fer que motivem un poc més el que és tot el centre històric. I això, en, en això estem treballant ara. Vale? que som, això no és que sigui una cosa tancada, ni, ni la Setmana Santa volem que sigui tancada, és una cosa oberta per a tot el públic que vulgui participar, i és. Esperem, que, esperem que hi siga bé. Una celebració oberta i viva, això ho demostreu any rere any. Moltíssimes gràcies Vicente Salva per aquesta visita un any més, i en aquest 2022 que ja recuperem la normalitat i, i toca aixos, disfrutar d'aquests actes però això són els disfrutats des de tots els, des de totes les vessants. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. I si no doncs que siga. Estem vivint la Semana Santa. Carrer, I si que vivint la Setmana Santa a tope. Així és. Gràcies. gràcies. Seguim nosaltres, no abandonem la Setmana Santa de Gandia perquè eh, en l'ordre de la processó del Sant Soterrament de Divendres Sant quina germandat seguís a la de Sant Pere Apòstol? Doncs bé, la del Cristo de Silencio. Doncs pues anem a més. Doncs pues bé, continuem amb la Setmana Santa de Gandia en aquesta segona part i anem a parlar amb, sobre aquesta germandat eh, que, seguint l'ordre de la processó del Sant Soterrament de Divendres Sant, li tocaria ara el torn a la germandat del Cristo del Silencio està representat per el seu germà major, la seva cambrera, que estan ací amb nosaltres en aquest temps de magasin. Com a germà major d'esta germandat, de Juan Miguel Llore, molt bona vesprada. Bona vesprada. Has vingut molt ben acompanyat per la vostra, per la teua, la vostra cambrera, Maria José Rocher, Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, eh, bueno, la mateixa pregunta que a mi, per allò de celebrar que per fi en el 2022 i ara, doble motiu en el vostre cas, perquè ara eso ho contaràs, Maria José, eh, Juan Miguel li havia gana de Semana Santa en esos actes processonals per a les de Gandia. Nosaltres som una hermandad que, a més, com les altres també no, però a més de celebrar la Semana Santa en el carrer, també la celebrarem en la Iglesia. Sí. I això no ens venia de nom, l'any passat vam tindre una bona oportunitat de celebrar una miqueta millor, però evidentment la part processonal, que és molt important perquè també se dona un testimoni de fe en el carrer i a la resta de persones pues, no ho tenia. Però jo crec que tenim l'esperança, no sé si l'esperança del sepulque, però sí l'esperança, per almenys, d'eixir en guany a les processions. No? Més, una miqueta més de mala sort ha tingut Maria José. Ahí, ahí està, perquè jo no era conscient, però m'ho ha comentat abans de, de, de fer esta xarraeta. Eh, Maria José, clar, 2022, ara, ara va a ser la Setmana Santa, 2021 no va poder no, sí. ser, 2020 no va poder ser, 2019 va poder va. ser molt a mitges, bueno. molt a rapaet a rapaet per culpa del mal oratge, però tu no vas arribar a eixir. No, jo no Així vaig arribar a eixir. 2022 t'estrenes. És el primer any, com aquell que diu. I suposa que molta, molta emoció, molta gana. Molta emoció i molta gana, però agarrant les paraules que ha dit abans pues, Juan Miguel, L'any passat, per exemple, van celebrar en les parròquies cada un, totes les hermandats van fer les seus actes i per a mi va ser quasi o més emocionant el celebrar-ho dins de les teves parròquies sí. més per al carrer. Per el carrer és un testimoni, però era un recolliment interior dins de la teva parròquia, dins de la teva gent i va ser molt emotiu i molt bonic. Clar, aquest recolliment, aquest concepte, Juan Miguel, eh, el repetim molt, però és aquesta intimitat no?, que dona, eh, posa el sentiment a flor de pell. A més, nosaltres eh, vam tindre una gran oportunitat. Nosaltres estem molt vinculats al Real Monasteri de Santa Clara, a les monges clarisses, i clar, les monges clarisses són monges de clausura, tenen important de cobrir-ho nosaltres en la iglesia, sí. però no al carrer. Des del carrer, sí. sempre des de les seues finestretes, ens han dit, sí. oi, havia molta gent en la promesa que ho fem en el carrer, i l'any passat va ser un any molt emotiu, perquè vam fer aquesta promesa, a més, eh, televisar també per... Ah. Telesafor, telesafor sí. per telesafor i va ser un acte molt emotiu perquè va ser la primera vegada en tota la fundació de la Germandat que va de l'oportunitat de fer la promesa del silenci dins de la Iglesia en la participació també de les nostres germanes, les monges clarisses. Uh -huh. eh, emoció, no?, que, que estem parlant sempre de la Setmana Santa de, de Gandia. Dime Cresant, processó del traslado. És una particularitat de la vostra Germandat, comenteu-nos d'aquest sí. acte. Pues la veritat és, al estar en el Real Monasterio de Santa Clara, eh, totes les germandats fent el seu, el seu traslat. Evidentment, per al divendres sant, que totes juntes, eh, les germandats que perteneixen eh, en el Beato, les germandats que perteneixen a la Coletxata, les germandats que perteneixen en l'Escolapia estan pràcticament en el nucli de eixida del divendres sant. Uh -huh. Però altres germandats que estan més llullanes en, del centre, com és el Monasteri de Santa Clara, pues tenien la possibilitat, al llarg de la setmana, de realitzar el trasllat per a situar-se més a prop de l'eixida del Divendres Sant. Nosaltres, ah. efectivament, fem ixe trasllat des de Santa Clara hasta el Beato i des de fa uns anys, tenint l'oportunitat en la plaça de en la Plaça Major de Gandia frontal a la, la colechata de realitzar un encontre sí. del Santíssim i de la Verge del silenci. Mm, així és un altre moment emotiu. Eh roja, granate, blanc per als homes, després està el negre, no, per a les dones. Eh són els colors que vos que vos identifiquen. Eh d'homes de homes i dones, ahí m'agradaria que feren menció a un aspecte que tal vegada no no tot el món el el coneix. Eh, al principi, crec que la Germandat, eh, en els seus inicis, està formada només per homes, a més, per aquest número clau, no?, com és l'edat del Nostre Senyor, 33, però a poc a poc ha anat ampliant-se, no? Comenteu-nos. Sí, la, la, la veritat és que eh, quan naixen les Germandats, eh, naixen, nosaltres naixem sobre el 1952-53, i eh, naixen les Germandats pues, eh, en, en la la facilitat dels homes només, no? Uh -huh. Però, evidentment, eh, la dona eh, es comença a voler participar de les germandats i sobre els anys 80 n'hi ha una incorporació de la dona a la cofradia, no únicament de cambrera, sinó també com a cofrade sí. per a processonar, no? I eh, nosaltres, en 1980, en 1980, pues, n'hi ha una incorporació de la dona, eh, però en aquell moment el Padre Puig, algun germà eh, fundador de la germandat, va creure oportú de, de crear una secció de les dones en teja i mantilla sí. que no existia en Gandia i que en la història de la Setmana Santa a través d'Espanya tenia moltíssima tradició que les dones anaren en teja i mantilla. I això va ser la possibilitat en 1980 i ja Eh, d'ahir en molt poquetes dones, doncs poquet a poquet ha hagut una incorporació que ja ens han passat al davant als homes, no? Sí. I així tenim una representació de que efectivament no únicament com a cam camarera, sinó, efectivament, també com la secció de les dones és on ella s'inicia. Ah. És e, important, no?, la presència de la dona en la Semana sí, de Santa sí, de Gandia. Sí. I ara, a partir d'ara, com a novetat, eh, bueno, novetat un poc així, com si sigui, diguem, a oberta la a chiquets ah. una vera prenent la primera comunió que ja poden ingressar en el mandat que crec que abans no estava permitit hasta que no tingueren 14 i més abans sí. hasta que tenigueren sí. 18 anys o sea que n'hem obrit expectatives a bores si volen venir més chiquets i sobretot chiquetes pa que després poguen seguir per el compte que mos està les dones en companyia de vosaltres. Eh, eh, clar, eh, per anar augmentant no? la, la, la família de, del, dels antipsíquics del, del silenci, eh, eh, el fet de que eh, ara, una vegada feta la comunió, puguen eh, formar part ja de la germandat, el que no puguen fer-ho abans era un poc aquestes... Eh, característica del silenci, de no presència de caramels, no? que no, no anava, estava poc allunyat del que podia ser eh, el, el que buscava un xiquet. Sí. sí, una, una de les característiques, és, nosaltres sempre naixem al redor, efectivament, eh, d'una entitat religiosa eh, on requeria pues, una mitjana serietat, però també la Iglesia ha obert el camp eh, a tot el món, perquè jo crec que tots sí. som necessaris. No? I, efectivament, el principal inici de la germandat naix eh, en aquells anys en 33 cofrades i únicament homes. No? En el transcurs del temps, pues efectivament n'hi han canvis molt grans i molt beneficiosos, no? com ha sigut la incorporació de la dona, en tots eren 33 persones, era molt difícil entrar, després s'obliga a que la germandat anara creixent, eh, se posa una edat de 18 anys, però més que res perquè és una hermandat que eh, el seu símbol era el silenci, eh, formació, eh, en respecte en la professora, Eh, lo qual no vol dir que jo tampoc he sigut eh, molt reacio al Caramel, perquè jo pense que el Caramel d'alguna manera pues, als xiquets també els ha introduït i al final sí. acaben seguint eh, persones d'una cofradia, germans majors i en tota la serietat com és de més, no? Ah. Però ixa germandat va néixer en ixa simplitud i sí. en ixa austeritat i per això pues, volem que sigui un, una senya d'identitat també encara en l'hermandat. Mm. Així és. Eh, hem agotat ja la, eh, pràcticament més de la meitat d'aquest temps, però no voldria... Eh, vull que acabar en un nom propi, aquesta xerraeta, no? per a fer un homenatge a una persona eh, molt estimada per, per vosaltres i que ha significat molt en la, en la germana. Però abans, l'acció social. Eh, eh, saps molt bé, Mara José, com és el que suposa el voluntariat, el voluntariat. i estar al que ho necessiten. Tu ho, ho exercices. Sí, efectivament. Nosaltres, com me dijo en Miguel, estem molt lligats a preventori. Ah. eh, per les circumstàncies que, que siguen. No? Entonces, de l'almo hermandat hi ha tres o quatre persones que estem de voluntariat en el preventori. Això no vol dir que no fem actes accions socials, que ens mana la Junta, la Junta ens mana que fem accions socials, que anem al, al preventori, que, que anem als franciscans, a Caritas, però jo crec que eh, l'almandat de, del silenci està més lligat al preventori perquè, no sé per què, però sempre han tingut aquesta sí. coseta més en el preventori. Lo que el que és el, voluntariat, pues, és una acció molt reconfortant. Tu pots pujar molt cansat al preventori i quan baixes a les 9 i mitja de la nit, el baixes una satisfacció i una cosa que és pasabero eh, practicar-ho. La veritat és ah, sí, que si sí, jo des d'ací crec que hauria de fer un cridament a tota la gent, que xinga un poc d'ànsia d'ajuda a la gent i veuria lo reconfortant que és el a tres persones. Sí. És. Eh, clar, Juan Miguel, cantant de Cotara, tu que no sàpiques sobre el preventari, no? Sí, en el però, Real de Gandia. Don la la ja tenia els seus inicis eh ah. abans, no? És dir, eh jo crec que les hermandats sempre han estat disposats a ajudar-se uns i a altres, no? Sí. I la veritat s'hi en el temps, però pues, la veritat les coses no eren tan fàcils, no? Però sempre hi ha hagut gent necessitat, no? I la sempre s'havia posat un un una meta que era que tots els anys eh, feia una visita a la beneficència de Gandia, que sí. estava en la placeta dels Colomets, i allí feien una paella i en tots els anys que n'hi havien allí pues feien una paella i d'alguna manera compartien un dia de convivència en ells. Ah. I si tenien alguna necessitat, jo de la Xina de lo que me'n recorde, la madre dia, bueno, pues nosaltres necessitem ara eh, menatges de cuina per a i regalàvem doncs, perols, perols industrials, no? perquè no són com els perols de casa, no? sí. però sempre teníem la nostra ajuda corresponent als necessitats. I crec que això és eh, un, un tema que va en tots els estatuts de tot el germenat. Per acabar, Toque de silenci és també un tret identificatiu de la vostra germandat. Ja eh, hi no fa molt eh, ens ha deixat eh, una persona, José Miret. José Miret, que nosaltres el coneixíem i molta gent de Gandia el coneixia com José Net. A mi se m'ha una miqueta ara la pell, però la veritat és es que per a nosaltres era una persona molt important dins del silenci, perquè des dels seus inicis el silenci es començava en un toc de silenci, en una trompeta, i sempre ho havia fet, fins a uns anys enrere, ho havia fet José Miret, José Net. Per tant, com tu molt bé has dit ara, jo penso que és un bon moment per a finalitzar el programa i dedicar-li estos minuteix que tant, jo crec, quasi que en silenci, no com quan estava ell, que evidentment teníem el toc de silenci que era diferent, sí. però per a si eh, l'hermandat li vol dedicar un gran homenatge a Ixe Josenet, que va ser la primera trompeta del toc del silenci en la processó de silencis de tots els anys. Mm. Jo crec que estarà sempre ben present entre vosaltres, José Mire, també se toque del silenció. Juan Miguel, Maria José, moltíssimes gràcies, enhorabona per la tasca, eh, agrair-vos aquesta contribució tan important que és el reconeixement de la Setmana Santa de, de Gandia, a seguir treballant i a seguir eh, vivint-la amb passió i amb sentiment. Moltes gràcies. Moltes gràcies a, gràcies a, vosaltres. a vosaltres. Fins la pròxima. Posem nosaltres ja el punt i final d'aquest temps de magazine. Des d'ací, des de l'Hotel RH Bairena en Spa de la Platja de Gandia. Demà, si tenen ganes de més, estarem ací, puntuals a la cita i el contingut també estarà relacionat amb la Setmana Santa de Gandia. Gràcies per estar aquí.